Us presentem un fons especial de la biblioteca. Alfons Lluís Pallí. Aquest fons especial és el resultat de la sessió que va fer el catedràtic en Geologia de la UDG, Lluís Pallí i Buxó, de la seva biblioteca a la Universitat de Girona en jubilar-se el 2012. Podeu localitzar aquest fons des de la pàgina de fons especials de la biblioteca o bé des del catàleg de la biblioteca. Està ubicat a la sala Lluís Pallí de la Biblioteca de Montilivi. El fons està format per 2 blocs documentals. La seva extensa producció com a científic i docent, articles científics, capítols de llibre, llibres, mapes, diapositives i la seva biblioteca personal, llibres, revistes i mapes, separates, geoinformes, estudis geològics, etc. En total són 670 documents i 5.732 diapositives. La biblioteca té l'objectiu d'oferir accés al text complet en versió electrònica de tots els seus articles científics. Hi ha una mostra significativa de les diapositives que va utilitzar en la seva tasca docent. Per tal de posar-les a l'abast del públic, s'han digitalitzat les 5.732 diapositives de 27 temàtiques diferents sobre geologia i ciències de la Terra. Per poder consultar-les, heu d'anar a l'apartat de repositoris digitals de la UDG. Entreu al DUGI i després aneu a DUGI Imatges. A baix veureu el fons Lluís Pallí. Allà podreu veure totes les diapositives per temes o grups temàtics. A continuació, us oferim una mostra d'aquestes diapositives. Llacs. Glaceres i salts d'aigua. Relleu. Volcans. Llibres. Mapes. Mostra de la biblioteca personal del Dr. Pallí. Llibres del fons antic.